Hola, som la Bel i el Bucari i avui us parlarem sobre... Adaptar-se al context. Punt 1. El registre. Aquest punt és molt important tenir-lo en compte per adaptar-se a qualsevol situació. Per exemple, quan vas a acomiadar-te d'un amic, no parlaràs així. Fins una altra. Però tampoc ho farem així. Doncs aquí ha acabat aquesta bonica i divertida tarda amb tu. Espero que el dia de demà sigui més meravellós que el d'avui. Fins una altra. Sabent això, ja podem passar al punt 2. Adaptar-nos al gènere comunicatiu. Perquè no podem utilitzar el mateix gènere comunicatiu en totes les situacions. Per exemple, si preparem una presentació de ciències per classe, no podem explicar com si estiguéssim cantant un poema. El meu sistema de vacuol serveix per transportar el que no vull que es quedi i el que dec eliminar. Per començar aquest punt, hauríem de parlar sobre un tema que li interessi a l'altra persona. També és precís saber quan fer servir la ironia i quan ho fem servir que sigui fàcil d'identificar. És que a mi m'encanta la poma. En sèrio? A mi també m'encanta. Aquest és un dels punts més importants i l'últim dels 4, que és ser tu mateix. Com ja sabem, no sempre parlem igual. I si algú et diu que no és veritat, que ell sempre parla igual, és mentida! A molts nois ens passa que quan parlem amb la persona que ens agrada, ens comportem d'una manera i parlem diferent. Doncs és que és així. Depèn de la circumstància en la que estiguem, hem de ser nosaltres mateixos. I fins aquí aquest vídeo de com adaptar-se al context. Esperem que aquests consells us hagin servit d'ajuda. Fins una altra!